les vacances de Nadal? Avui no estem soles, sinó que estem acompanyades amb un company de la nostra classe que es diu Ivan. Hola, avui us presentaré un llibre que es diu Oriol Pelacanyes fora de lloc. Per què t'agrada aquest llibre? M'agrada perquè és de futbol i a mi m'agrada molt el futbol. De què tracta? És d'un nen que es diu Oriol Pelacanyes i a ell no li agrada el futbol i li apunten a futbol i hi ha moltes aventures. Quants personatges hi ha? Hi ha el pare, la mare, l'Oriol Pelacanyes i molts més. Quin és el teu personatge preferit? Oriol Pelacanyes. Per què vas escollir aquest llibre? Vaig escollir aquest llibre perquè m'agrada molt el futbol i jo crec que a tots que a qui li agrada el futbol jo crec que estaria molt bé. Aquest llibre va tenir una col·lecció? Sí, T'has llegit algun altre llibre de la col·lecció? sí. Quin? M'he llegit l'1, el 2, el 3 i el 4 no m'ho puedo perquè no està. I quin és el teu llibre preferit de la col·lecció? Aquest. Fins aquí el vídeo d'avui amb l'Ivan i moltes gràcies per haver vingut. Res. No us oblideu de donar-li a like i subscriure-s'ho. No us oblideu de quan us subscriviu activar la campaneta per no perdre's ningun dels nostres vídeos i deixar en els comentaris si us heu llegit aquest llibre o algun de la col·lecció i si us ha agradat aquest llibre. Fins divendres!